Madre mía. Vaya onades. Uau, aquell l'ha agafat bé. Mira, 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 vinga. Mira, mira, aquell d'allà. Ole. Mira, mira, molt bé. Ole. Dios! Mira, Nardi. Hòstia, però juga així. I què foten jugant amb aquesta tempesta? Estás mojado y dice que ya les da igual. Sí, bueno, pero los gallos, no, si a mí según cómo mira, pero los gallos...